Avui és dimecres 4 d'octubre del 2006. Això és Ràdio Metropol, la notícia que de ben segur a tots ens ha impactat en major o menor mesura el robatori del seient de Zapatero. Es tracta d'una dona d'Egipte. Presenta una denúncia de divorci contra el seu marit. El motiu? Incompatibilitat dolors. Aquest dilluns van poder ser testimonis del naixement d'un nou col·lectiu dedicat a fer el bé per la comarca. Estem parlant de Cuina Vallès, un grup de 9 cuiners del Vallès Occidental que s'han ajuntat per defensar la gastronomia i els plats típics de la comarca. Anem tot seguit a fer un acord en clau de lluna, i és que els enigmàtics d'Over tornen a l'escena musical amb la presentació del seu darrer tema, Let Me Out. Bé, i aquest dimecres estrenem una nova col·laboració setmanal que ens la porta Norma Vidal. Norma, bona tarda. Hola, bona tarda. Doncs aquesta setmana porto una proposta que se'm va acudir el diumenge quan estava llegint el diari i vaig veure un article que parlava de que els catalans havien envaït el bosc del Montseny per anar a buscar bolets. I bé, vaig pensar, vaja estupidesa. Per això la proposta d'aquesta setmana és anar a la comarca del Berguedà. I aquesta temporada recuperem una secció que l'any passat ja vam començar i és l'anàlisi de l'actualitat cinematogràfica. Aquest cop, però, vindrà de la mà de Sergi Calle. Bona tarda, Sergi. Serà Volver la pel·lícula seleccionada per representar Espanya en la propera edició dels Òscar. No obstant, des d'aquí hauríem escollit Salvador, una cinta molt més trencadora, agressiva i amb una forta càrrega política i social que no ha deixat indiferent a ningú. Però no tots són queixes. Com a mínim, hem d'agrair que no s'hagi escollit a La Triste, pel·lícula avorrida, excessiva en les formes i buida de continguts. I ara que ja tots ens hem col·locat al nostre lloc, els nens van a l'escola, els treballadors a treballar i els polítics es barallen de cara a l'1 de novembre, us demanem que gireu el cap per mirar enrere el mes que tot just dissabte deixàvem, el setembre, i que desperteu, perquè l'estiu ha acabat del tot i ara arriba una època que, això sí, està repleta de ponts i de festes, així que ànims i endavant.